3, 2, 1, sortida! Torna la cursa popular Illa Carlemany. Diumenge, 1 de juny, just l'endemà que finalitzin els Jocs dels Petits Estats Andorra 2025, participa en la cursa més popular del país. Enguany, viu la cursa amb més esperit esportiu que mai. Viu l'energia dels Jocs dels Petits Estats Andorra 2025 amb el Dia Olímpic. Molta per la teva salut.